La consellera de Benestar Social i Família de la Generalitat, Neus Munté, va visitar aquest dissabte la nostra ciutat per inaugurar la remodelació del centre de dia Calella, l'antic aplec del carrer Jovara 155, un centre que ha estat objecte d'una remodelació integral i que ofereix 20 places públiques i 20 concertades. Avui és també, parlant de tranquil·litat, una bona notícia poder parlar d'aquesta remodelació i ampliació de places d'un recurs que és molt important per a les persones grans i persones dependents, que a més té a veure amb la possibilitat que puguin mantenir la seva autonomia, que puguin romandre a casa seva, en el seu entorn familiar, però que també puguin gaudir d'una atenció personalitzada en un centre de dia, que aquest és un recurs molt important per a les persones grans i dependents, però també per a les seves famílies. Després de visitar l'Ajuntament, on va ser rebuda per l'alcaldessa i diversos regidors del consistori, Munté va fer una passejada per la Fira del Llibre de Segona Mà que impulsen els amics de la biblioteca, precisament a benefici d'una entitat social com és Càritas. La consellera de Benestar Social i Família va poder intercanviar impressions amb els responsables de Càritas Calella. Per la seva banda, l'alcaldessa de Calella va manifestar que la gent gran ha d'estar cuidada com cal, ja sigui a través d'iniciatives privades o públiques. Montserrat Candini també ressaltava la importància de la visita de la consellera Munté a la ciutat. Per mi és important, per nosaltres és molt important la seva visita a la nostra ciutat, perquè acabarà de veure també com ho tenim, de quina manera ho tenim, i sobretot donar recolzament a aquesta gent que inverteix, perquè creu en aquests àmbits que a vegades és molt difícil i malgrat això posen aquest valor afegit dels seus interessos empresarials que vagin directament lligat amb l'ànima social. Ànima social, empresariat també, i això és molt important i creiem que és el que fa que la ciutat i la pròpia comunitat sigui molt més justa. Montserrat Candini va recordar que l'Ajuntament de Calella ha incrementat un 30% el programa específic per la gent gran i no només en polítiques assistencials, sinó també en aquelles activitats que permeten viure un envelliment actiu.